Més de 160 empreses i 300 ciutats, entre elles Viladecans, es van reunir la setmana passada a l'Smart City Expo, el Congrés de Ciutats Intel·ligents. Allà s'han presentat novetats i projectes per fer-les més sostenibles i eficients. Contenidors que avisen quan estan plens. Fanals amb LEDs que regulen la intensitat segons la gent que passa pel carrer. Cotxes i bicicletes elèctrics, semàfors que es canvien quan ha de passar un invident, són algunes de les novetats presents a la fira. Aquestes aplicacions de les noves tecnologies milloren la vida dels ciutadans d'una forma gairebé invisible, suposen un estalvi econòmic important per a la ciutat i noves oportunitats de negoci.